de construcción de Giam, Amunre, un penjamén de Hal, verdura ploranera y crudité. Y ahora no me falta la fresicación de vinagre. Deixa't estar de les fresificacions i prova això. Vinagre balsàmic de Mòdena Borges. Fet amb la millor selecció d'ingredients per obtenir el millor sabor i qualitat. Un rejolinet de Borges i... Uau! Em fresifiquen els sentits! I si vols un toc més sofisticat, també tens les cremes balsàmiques Borges, ideals per a qualsevol plat. I voilà! Un plat modern i ple de sabor. Ah! Però és la fi del bulli! Ai, no! Que lo vaig tancar ja fa anys. Vinagres i cremes balsàmiques Borges. Que boca és!